president que ha estat destituït, que ha estat inhabilitat, per posar una pancarta que demanava la llibertat. No podem, però, seguir esperant l'acord dels partits per reprendre el camí, mentre veiem cada dia renúncies i divisions que creen frustració. Estem en aquest cicle, no, de repressió, reacció i mobilització i més repressió. Teníem les dues grans, les més grans universitats catalanes, la UB i la Universitat Autònoma, en mans de rectorats unionistes, no? També és una lliçó de coses que probablement doncs no hem de permetre. Doncs aquí estem amb l'Elisenda Pelosier i bé, estàvem recordant les entrevistes de l'any passat des de la Sara Beckett. Elisenda, bon dia. Bon dia. Que estàvem més, em deia, més properes. Hem de recordar que també era abans del drama de la Covid, eh? Senyora Pelosier, vull dir que hem hagut de fer aquesta taula també mantenint les distàncies per respectar les normes de seguretat. Què tal? Bé. Com està? Bé, anar fent. El ple del Parlament ahir, començaré pel ple del Parlament perquè va acabar de més molt tard, va aprovar ahir la nit una resolució que diu que és il·legítima la inhabilitació de Quim Torra. Estàs satisfeta amb aquesta resposta del ple del Parlament? No, les resolucions, vull dir, és una mica el tipus de resposta que s'ha anat tenint al llarg d'aquests dos anys, cada vegada que han passat coses. Coses absolutament il·legítimes, no? Com ara la suspensió temporal dels diputats i tantes altres coses que han anat passant, o quan se li va treure l'acta al president Torra i ara hi ha la inhabilitació, la sentència del Suprem. Al final, doncs, s'acaben aprovant resolucions, està bé, però només és un gest, no? Mm-hmm. Potser ni tan sols un gest, no? Ni tan sols? És una ni afirmació. Tan sols... Sí, no ho veu com un petit pas cap a la desobediència institucional? No. No. Aprovar una resolució al Parlament que digui que, a veure si és que si el Parlament no pot fer ni això, aleshores potser que el deixem córrer i el tanquem, no? Vostè i si ni tan sols pot aprovar una resolució criticant una resolució judicial. Elisenda, vostè se sent decebuda després que el Consell Executiu d'ahir rellevés el president Torra 48 hores després d'arribar la sentència? A veure, el que no s'ha acabat d'entendre, i al final ahir van acabar donant una explicació, no? Em sembla que era el Sertadi a TV3 i també la consellera Budó, el que no s'ha acabat d'entendre és per què no aprofitar aquesta escletxa entre que s'han demanat cautelaríssimes al Tribunal Constitucional i que les ha de resoldre, em sembla que és dilluns, no? Que hi ha uns 5 dies de marge, aprofitar també el fet de que l'Estat espanyol, el govern de l'Estat, digués que no publicava el cessament del president Torra al BOE, cosa estranyíssima, perquè els que som una mica de l'administració pública sabem que els cessaments i els nomenaments es publiquen sempre als butlletins oficials. I no? Per què creu que no ho han publicat al BOE? Bueno, hi ha diferents tesis. Ells es van emparar amb que l'advocacia de l'Estat deia els que no era necessari. Informe, sí, però vaja, l'advocacia de l'Estat els hi fa l'informe que a ells els interessa. Per tant, quina intenció hi ha darrere de no publicar-ho? Dóna la sensació de que no es vulguin embrutar les mans amb el recorregut jurídic que això pot acabar tenint a Estrasburg, que no es vulguin embrutar les mans amb, bueno, que diguin això és una cosa del poder judicial que nosaltres com a govern no hi tenim res a veure. Dóna una mica aquesta sensació, però vaja, també és una interpretació. En tot cas, era una anomalia perquè tothom esperava que es publiqués al BOE, llavors, entre això, que hi havia les cautelaríssimes demanades, doncs aprofitar aquesta escletxa, i aquí sí que hagués pogut tenir sentit un gest. Aquests dies de dir... Quin hauria d'haver estat el gest? No fer el decret de substitució com a mínim fins que el Constitucional no resolgui les cautelaríssimes. No? L'argumentació que han donat és que no volien paralitzar l'administració aquests 5 dies, que pel mig hi ha 2 que són cap de setmana, i bueno, per l'aprovació de decrets o el que sigui, però clar, és que també els que ens coneixem una mica l'administració, vull dir, tots els terminis i totes les publicacions i pràcticament tot va estar suspès durant mesos
amb la Covid. No crec que hi hagués res que vingués de dos dies, i els que estem també som funcionaris i estem a l'administració, moltes vegades estem pendents a veure quan es publica això al DOC, a veure quan surt el DOC perquè corri el termini d'una convocatòria de places o el que sigui, i moltes vegades doncs va tard per la lentitud de l'administració, vull dir que... Però no l'Hisenda sé, potser era el moment de fer un gest, ho dic perquè la gent no va entendre res. La gent de cop i volta va veure, ostres, sí que corren, sí que corren, sí hi ha recursos pel mig, i a més, no sabien, l'advocada que tenim en el Comitè Permanent de l'Assemblea, la coordinadora jurídica, estava escandalitzada amb aquesta, la manera com van notificar i fer executiva i de manera immediata la sentència, diu, això s'han saltat totes les garanties processals. Qualsevol notificació d'una sentència, tens 48 hores per fer recursos de súplica, per demanar aclariments, i no és executiva, no és ferma fins al cap d'aquestes 48 hores. Vull dir, i amb això també comptaven abans els del govern, perquè bueno, quan estàvem fent plans deien hi haurà un, potser un dia entre que la notifiquin, que arribi i que sigui executiva. No? Per, bueno, per tant, ells s'ho salten tot, tot, i aquí nosaltres a córrer, a complir-ho tot de manera superestricta. Vostè creu que han actuat amb una certa covardia? Els polítics independentistes? Jo no vull utilitzar aquests termes. No vull afegir més sal a la ferida que ja està molt oberta i que ja està sagnant molt de la base independentista, que acumula molta, molt desànim i que acumula molta frustració. Per tant, no utilitzaré aquests termes. Ara, crec que tenien l'oportunitat de fer un mínim gest i aguantar una mica la, la posició. Han optat... Clar, voldria entendre per què no l'han fet aquest gest. Elisenda, vostè que és una bona analista de com es mouen els polítics i últimament la veig molt dura amb els polítics, voldria que vostè em digués per què creu que no han fet aquest gest? Se'ls hauria de preguntar amb ells, però bueno, estan en una dinàmica en què ara ja estan en un... Ara estan en xip electoral. Tots dos. Junts, alguna vegada no ho els dos grans. Alguna vegada no ho han estat? Però bueno, digui'm de veritat. Alguna vegada no ho han estat? Home, els mesos abans de l'1 d'octubre no ho estaven tant. Entre l'1 d'octubre i el 27 d'octubre ja s'hi van tornar a posar. Vam tenir un temps, o vam tenir, no sé si dir-li mesos o setmanes, extraordinàries en les que no hi van estar, i això va ser fa 3 anys. Des de llavors, vostè ja no ha vist a veure, aquesta unitat que demana, aquesta valentia... Hi ha puntes, però és veritat que el nivell de competència electoral a l'interior de l'independentisme és un factor que pesa. I l'ANC també es posarà en campanya electoral? En campanya electoral, com a candidatura, no? No. Com a candidatura sí que no. En mode campanya electoral. En mode campanya electoral. A veure, ara haurem de reflexionar. Hem tingut Bueno, vam tenir les eleccions al secretariat el mes de juny, vam acabar conformant els equips el mes de juliol, pandèmia, l'11 de setembre, que sempre és central per a l'organització, un 11 de setembre complicat per la situació de la pandèmia i també la situació política, però sobretot la pandèmia, hem empalmat amb la inhabilitació el president Torra, i jo crec que ara necessitem reflexionar una mica. I reflexionaran sobre quina és la seva postura en campanya electoral? Sí, serà una de les coses que reflexionarem. I després... si demanen o no el vot per algun dels partits. Exacte, tot això ho hem de... Nosaltres, és veritat que en el full de ruta doncs diem, exigim que incloguin la unilateralitat i que l'apliquin si se supera el 50% dels vots a les properes eleccions. Ara això s'haurà de veure doncs, com ho acaben declinant els partits polítics independentistes i de quina manera nosaltres incidim. No tenim cap decisió presa, no hem tingut ni temps de posar-nos. Faré una interpretació i em dirà que no, però dient això de la unilateralitat, en el fons, implícitament demanen el vot més cap a Junts per Catalunya que no pas cap a Esquerra. Bueno, Junts per Catalunya tenen un congrés aquest dissabte, i a les ponències que estan aprovant vaig llegir l'altre dia que hi havia una esmena que demanava aplicar la
unilateralitat si se superava el 50% dels vots, que no havia estat acceptada per la direcció, i que ara sembla que queda, no sé si quedava viva o no, depenia de si superava el 10% dels vots, que quedés viva pel Congrés. Per tant, no ho sé què acabaran aprovant en aquest Congrés del dissabte, dia 3, que és dissabte o diumenge? És dia 3, és dissabte. No sé què acabaran aprovant. Però l'ANC sí que té clar que demanaria el vot per qui tingués en el programa electoral la unilateralitat. El que diu el full de ruta és perquè inclogui en el programa electoral la unilateralitat si se supera el 50% dels vots a les eleccions. Però Elisenda Pelosi, i això que Esquerra Republicana tampoc ho ha descartat, és a dir, tot això ho haurem d'analitzar amb calma, perquè a vegades el que es diu, el que es fa són coses diferents, i potser una de les coses que farem serà analitzar a fons les actuacions, els programes electorals, fer una mica... Bueno, és una idea que ha sorgit, no? Els lobbies a Estats Units, per exemple, si tens un lobby de medi ambient, es dedica a fiscalitzar tant l'actuació, el que han votat, el que han fet els governants, el que han fet els diputats o els congressistes en aquella qüestió concreta. I vostès actuaran com a lobby, no? Com a lobby independentista? De fet, una de les funcions que té l'Assemblea és aquesta, no? Nosaltres no ens presentem a les eleccions, no representem a la ciutadania, però tenim els nostres socis i som una de les coses que som, és un lobby per influir en els partits independentistes. Elisenda, no? També per mobilitzar, però... Torno enrere quan em diu la unilateralitat. De què va servir fa 3 anys? Perquè jo recordo en una entrevista l'any passat que vostè, i ho va dir en antena, no desvetllo res, em va dir fa 3 anys jo sabia que no hi havia res preparat. Alguna cosa, això. Home, em va dir que no hi havia les estructures d'estat. Directament ho vaig dir? Sí, sí, ho va dir d'aquesta manera, que vostè sí que estava informada, però que lamentava que la gent, molta gent, no n'estava informada, de que en realitat, com després s'ha demostrat, no hi havia res preparat. No, a veure, tant com sabés jo que no hi havia res preparat, no. Sabia que hi havia algunes coses que potser no estaven massa previstes o que estaven massa pensades per un escenari en el que l'Estat espanyol negociaria. I que no s'estava potser suficientment preparat per un escenari de ruptura en el que no, l'Estat espanyol no estigués disposat a seure en una taula a negociar. No? I ara sí que creu que estaríem suficientment preparats? No. Per això, el que nosaltres diem en aquest full de ruta, no estem dient i a l'endemà la declareu o als 18 mesos la declareu. El que estem dient és prepareu-vos i feu una declaració d'independència que pugui ser efectiva. I... Per quan? Es planteja uns temps? No caurem allò dels 18 mesos, que ja sap que va ser el gran error, no? Marcar els 18... Però vostè... Quin seria un temps vàlid? Home, jo entenc que hi ha una legislatura, no? Si hi ha unes eleccions, les eleccions donen un termini, que és una legislatura de 4 anys, per dur a terme un programa electoral. Llavors, clar, això seria l'ideal, no? És una mica, pensem una mica com ho fan els anglosaxons, no? Van a l'S&P, guanya les eleccions escoceses. La primera vegada que les va guanyar, no tenia ni majoria d'escons. Majoria de vots no l'ha tingut mai, però majoria d'escons no la tenia la primera vegada. Llavors no va poder fer el referèndum, es va tornar a presentar. Tenia el referèndum en el programa, però no tenia majoria. Es torna a presentar les eleccions, torna a dir que si guanya i té majoria, tirarà endavant un referèndum. I té majoria en escons, no en vots, que la tenia molt més baixa que la nostra, tenia un 43%, i va tirar endavant el referèndum. Després el perden. Llavors diuen que ara ho deixen córrer una temporada, però si canvien les circumstàncies ho tornaran a plantejar. Canvien les circumstàncies perquè hi ha el Brexit. I per tant, ara qui surt de la Unió Europea és el Regne Unit. Quan se'ls va amenaçar amb ells, durant la campanya electoral, inclòs en aquell moment el Juncker, el dia abans del referèndum, amenaçant-los amb la sortida de la Unió Europea si s'independitzaven, si votaven que sí. Totes les pressions de l'establishment europeu, i resulta que al cap d'escassament 2 anys doncs surten de la Unió Europea, però surten perquè són els britànics que voten el Brexit. Tornem a casa. Per tant, canvien les circumstàncies i ara tornen a plantejar el referèndum. Tornem a casa. Per tant, Elisenda Pelosier, vostè el que m'està dient que està d'acord amb que les properes eleccions siguin plebiscitàries, tal com ha dit Quim Torra? Jo no...
Bueno, no m'agrada gaire utilitzar aquests termes perquè n'hem abusat una mica massa. És a dir, avui és el tercer aniversari de l'1 d'octubre. Per nosaltres hi ha un mandat de l'1 d'octubre que no es va fer efectiu, que és fer la independència. I aquells que considerem que allò era un referèndum i que és el millor i és la gran victòria de l'independentisme d'aquests darrers anys, tenim l'obligació de lluitar i per fer efectiu aquell mandat i fer la independència. Per fer efectiu aquest mandat i fer la independència, hi ha moltes coses que vam veure l'endemà de l'1 d'octubre que no estan preparades, que no hi havia la determinació psicològica, que van anar fallant. L'Estat va anar guanyant força i al final es va acabar fent una declaració d'independència sense cap voluntat de tirar-la endavant. Això no ens podem tornar a trobar aquí. Per tant, el que nosaltres treballem és perquè hi pugui haver una declaració d'independència efectiva. En aquest objectiu de que hi pugui haver una declaració d'independència efectiva, sabem que unes eleccions mai poden substituir un referèndum, no el poden substituir perquè les eleccions hi ha una... pots votar diferents tipus d'opcions, fins i tot opcions que el tema de la independència ni se'l plantegin. Tu pots votar el PACMA perquè la teva prioritat a la vida és el benestar dels animals. I potser en un referèndum sobre la independència votaries que sí, però si et posen davant paperetes en unes eleccions, el que t'interessa i el que tu prioritzes és el benestar animal. Per tant, és un substitutiu molt imperfecte. Per tant, sí, em queda això... clar que unes eleccions, entenent que són autonòmiques, vostè mai hi posaria aquest qualificatiu de plebiscitàries. Bueno, no, és perquè el sí i el no, el millor per determinar sí o no és un referèndum. Un referèndum en què les dues úniques opcions siguin sí o no la independència. Com que ja el vam fer... El referèndum unilateral ja el vam fer. I el referèndum acordat amb campanya electoral dels partits del no i acceptació del resultat per part de l'Estat espanyol, el veig inviable, atès a l'estat que tenim enfront, doncs òbviament haurem de jugar amb les eleccions. En aquest jugar amb les eleccions, el Parlament, mentre puguem votar partits independentistes, perquè encara no els han il·legalitzat, que tot pot arribar. Tem que els il·legalitzin? No, dic que tot pot arribar. Ja. Hem vist de tot. O sigui, si ara preguntes a qualsevol ciutadà fa 4 anys si s'imaginava que tindria un president de la Generalitat a l'exili, un altre president al cap de 2 anys inhabilitat, el vicepresident a la presó, condemnat a 13 anys de presó, doncs probablement quedaria molt sorprès. Doncs, per tant, tot és possible. En tot cas, com que no estem en aquesta situació i els podem votar, doncs aleshores és evident que superar el 50% dels vots, malgrat aquestes dificultats que dic, que n'hi hauran aquells que diran no, bueno, nosaltres tenim independentistes i no independentistes, però ara no és el moment, o els que diran, doncs jo sóc ecologista sí, i... Sí, sí, sí. Bueno, malgrat si totes superen, aquestes dificultats... Si es superen el 50% dels vots... És evident que és un abans i un després, i que això et dona una força, que és un catalitzador, una legitimitat internacional, que l'has d'aprofitar. I que l'has d'aprofitar per fer la independència. Evidentment, per fer la independència has de tenir clar que vas a fer-la efectiva. No que utilitzes aquest tipus de coses per negociar no sé què, perquè et trobaràs el mateix que et vas trobar el 3 i el 4 i el 5 i el 6 i el 7 i el 8 i el 9 i el 10 d'octubre quan suspens la independència o la declaració perquè tens uns contactes amb el govern de l'Estat que et diuen no sé què i al final no hi ha res. Un altre referèndum no, eh? No està pensant en un altre referèndum. És que un altre referèndum, a veure... És a dir, guanyen pel 50% dels vots... Sí. Quin tipus de referèndum? Si guanyes per al 50% dels vots, si guanyar pel 50% dels vots és molt més difícil que guanyar per més del 50% dels vots en un referèndum, per què has de fer el referèndum. No, perquè m'ha dit que les eleccions no eren plebiscitàries, no era entre el sí i el bueno, no. Li preguntava ho dic si creu que s'hauria de convocar un referèndum. Ho dic perquè més del 50% dels vots en unes eleccions és molt més difícil que en un referèndum. Llavors, les opcions de referèndum. Tenim dues sobre la taula. El referèndum unilateral ja l'hem fet. El vam fer l'1 d'octubre. Tornar-lo a fer ara, o d'aquí un any, o d'aquí dos, faria... que el Partit Socialista fes campanya pel no?
No els veig, no? Per tant, tornaríem a fer un referèndum unilateral en què tindríem el mateix problema que els del no no te la valerien perquè no estarien disposats a intentar guanyar democràticament. Tindries el mateix problema de que per l'estat espanyol seria il·legal i, per tant, doncs, si ja van tenir totes les dificultats que va tenir el de l'1 d'octubre i les urnes es van haver de portar des de amagades a la Catalunya Nord, doncs ara altres coses que potser es van fer des de govern encara no s'hi podrien fer. Per tant, no sé què ens portaria. I un referèndum acordat, òbviament, sempre hem dit que una independència negociada és millor, però és possible. Elisenda, quan ho veurem, si a la taula del diàleg deixen posar l'ordre del dia d'autodeterminació. Taula del diàleg, ja ha sortit, ara en parlem, però quan em parla de les coses que van fallar l'1 d'octubre del 2017... L'1 d'octubre no, després de l'1 d'octubre. Després, no, vull dir, si vostè lamenta que més de mitja Catalunya no es sentís interpel·lada per aquest referèndum de l'1 d'octubre. Si en algun moment ho lamenta, ja que des d'Esquerra Republicana sí se senten veus demanant que s'ha d'ampliar la base, que s'han de ser molts més... Sí. A vostè és un tipus de discurs que no li sento gaire, a veure, aquest de lamentar... Perquè crec que la responsabilitat no és principalment de l'independentisme. La responsabilitat és d'un PSC que el 2012, amb el candidat Pere Navarro, parlaven de la consulta, parlaven del referèndum, i que van fer el gir que van fer... I van jugar el joc de negar la possibilitat d'un referèndum que, teòricament i segons les enquestes, un 70-80% de la gent de Catalunya acceptaria. El legal. Legal, sí. Li recordo que acceptarien el legal. Sí, exacte. Però jo m'estic dient que mitja Catalunya o més no se sentís interpel·lada pel referèndum de l'1 d'octubre és culpa de Pere Navarro? No dic que sigui culpa de Pere Navarro, dic que aquí hi ha uns partits que són els partits que estan en contra de la independència de Catalunya, que volen que Catalunya segueixi formant part de l'estat espanyol i que no volen jugar aquest resultat a les urnes i prefereixen utilitzar la força coercitiva, la repressió judicial i la repressió policial de l'estat espanyol per guanyar. Per tant, jo no penso sentir-me culpable del que és responsabilitat d'ells, que a la base d'ells, que sí que està votant o quan li pregunten en les enquestes, sí que estaria disposada a participar en un referèndum acordat i no aquests partits no defensen aquesta posició i, al contrari, són col·laboracionistes, absolutament col·laboracionistes, de la repressió d'un referèndum, que recordo que el grup de treball de detencions arbitràries de Nacions Unides, en el seu dictamen sobre l'empresonament dels presos polítics, va dir que un referèndum és una possibilitat, segons la legislació espanyola, i que es pot fer un referèndum sobre la independència, i que en qualsevol cas el que no pots és empresonar a ningú per haver organitzat un referèndum. Jo deia que la veig molt dura últimament amb la classe política, últimament, ja ve de lluny. Està molt decebuda amb els polítics, no? Per què? Se sent enganyada? Se sent que no compleixen amb el que han promès? A veure, és que hem de veure les paraules que diuen i els fets que els acompanyen, no? Llavors, no vull personalitzar, perquè a més l'assemblea és una assemblea, per tant no es tracta que jo, Elisenda Pelosí, estigui decebuda o no estigui decebuda. Doncs digui'm, els seus... Jo trasllado el sentir els socis del secretariat de l'ANC i dels socis de l'assemblea. Se senten enganyats? Bueno, no, jo no sé si aquesta paraula és l'adequada, però en tot cas alguns probablement sí i altres doncs, desanimats i altres frustrats i altres enfadats. I ja, bueno, clar, és que heu de pensar que les bases de l'assemblea que es va constituir, que es va formar l'any 2011-2012, l'assemblea és una entitat en què tots, des de la presidenta fins a l'últim secretari territorial d'una territorial de Lliçà d'Amunt, fa tot això de manera voluntària. I ho compagina amb la seva feina, o si està jubilat, doncs, bueno, si està jubilat, doncs li treu hores a altres activitats que podria fer estant jubilat o jubilada, no? Llavors, hi posa molt. Llavors, els polítics, per fer algunes vegades el mateix, no? Perquè, clar, els de l'Assemblea també hem de fer entrevistes i també hem de fer xerrades i també, doncs, bueno, no diré el mateix, perquè, però, bueno, per fer activitat política
els polítics cobren, vull dir, és la seva feina. Llavors és lògic que comenci a haver-hi un, bueno, aquí, malestar. Un malestar. No ha pensat fer el salt a la política? No. Li han proposat? No. En el passat, fa molts anys, sí. Sí? Sí, fa anys. I si ara algú li ho proposa, dirà que no? Si ara mateix... Ara en aquesta propera campanya? I tant, no. A més, ja ho vaig dir a la campanya electoral interna de l'Assemblea. De cap manera? Sí, sí, és que ho vaig dir en els mítings. Em vaig comprometre a no deixar la presidència de l'Assemblea per anar a cap llista electoral. L'altre dia vaig fer públic, m'hi vaig comprometre. Interpel·lava a Puigdemont i Junqueras, deia, llegiu els llibres un de l'altre. Sí, són llibres diferents, però... Creu que ho han fet? Vostè se'ls ha llegit els dos? Jo m'he llegit ja sencer el primer del Puigdemont. Estic a punt d'acabar el llibre de la Marta Rovira i de l'Oriol Junqueras, i he començat el segon del president Puigdemont. Clar, és molt diferent, eh? Mm-hmm. El de l'Oriol Junqueras i la Marta Rovira és com un, s'assembla més al Reunim-nos del Puigdemont, que també era com un llibre més de com hem de fer la independència, no? Llavors, bueno, l'esquema de la Marta Rovira i l'Oriol Junqueras s'assembla una mica a l'esquema a l'anàlisi que vam fer a l'Assemblea fa 2 anys, que vam fer una anàlisi de fortaleses i febleses, sí, post-1 d'octubre, sí. Sí, Puigdemont... i com les havíem de compensar, però no coincidim. Puigdemont... No coincidim en les febleses ni en com compensar-les. I el del Puigdemont és més un dietari de tot el que ha passat, per tant, t'ensenya moltes coses. El del Puigdemont és veritat que s'ha visualitzat com... per part d'Esquerra Republicana, com un llibre una mica de retrets cap a Esquerra Republicana. I vostè, no ho veu així? Jo crec que hi és això, però també jo, després d'haver-lo llegit, el president Puigdemont tampoc, en molts episodis del llibre, tampoc queda molt bé. És a dir, que en aquest cas ha estat bastant transparent, perquè sobretot tot el que passa a partir de l'endemà de l'1 d'octubre fins al 27 i el cap de setmana aquell que decideixen des de Catalunya Nord si se'n van a l'exili o tornen o no. Bueno, tot aquest procés doncs, també es veu, també visualitzes errades del propi president Puigdemont, almenys jo també les he vist. Abans m'ha dit això de la taula de diàleg, però... En tot cas, hi ha moltes... El que sí que reflecteix el llibre del president Puigdemont és que hi ha moltes ferides obertes entre els dirigents actuals, que són els dirigents d'aleshores, d'aquell període, d'aquell preu d'octubre i sobretot d'aquell mes d'octubre. Té raó, hi ha moltes ferides. Llavors, hi ha moltes aquestes ferides obertes, bueno, si ara suposo que la Marta Rovira fes el seu llibre, doncs també diria coses i llavors diria, ostres, mira què li va fer l'altre, no? Creu que podran recosir aquesta relació trencada, aquestes ferides obertes que vostè diu? De moment no, jo crec que de manera fonda no s'ha aconseguit. Arriben acords, perquè al final són dos partits que estan governant junts, el govern de la Generalitat, i ara mateix han tancat un acord per com gestionaven la inhabilitació del president Torra, però és una cosa que és bastant fonda i que està allà al darrere, no? Elisenda, vostè parla dels polítics del 2017, tots aquests que han escrit els llibres, és veritat, parla d'aquestes ferides obertes, en algun moment pensa que seria millor passar pàgina i canviar tots aquests líders polítics, que en vinguessin uns de nous? És una pregunta complicada, perquè per algunes coses jo crec que sí, però per altres també tens el... O sigui, també et dona molta força el que van fer i sobretot la repressió que han patit, no? Tota la lluita aquesta internacional, la vulneració de drets, si no són electes, si deixen de ser polítics, espero una mica la força en aquesta lluita, aquesta estratègia jurídica internacional que ha donat determinades victòries i que va evidenciant una vulneració flagrant de drets fonamentals, no? I aquestes victòries les tens doncs, perquè es presenten a les eleccions al Parlament Europeu, llavors no els deixen prendre possessió de l'escó, llavors acaba Luxemburg dient que això era incorrecte. Per tant, és una... jo crec que ja és ambivalent. Hi ha raons per argumentar una cosa i per la contrària. Vostè té clar qui votarà les properes eleccions? No. Jo, personalment, no. No.
Jo he votat una mica de tot. Sí? Dintre dels dels partits independentistes. Junts, Esquerra i la CUP? Els ha votat a tots? Jo he votat Junts, Esquerra, la CUP, sí, he votat... Sí, sí, sí. I fins i tot primàries. Sí. Comuns, sí. Els ha votat alguna vegada? No, Comuns no els he votat mai. No. Però dintre dels independentistes ho he votat tot. Pràcticament tot. I ara no té clar qui votarà? No. Ho decidirà en campanya i em remeto a allò que dèiem abans de la unilateralitat, no? Sí. Elisenda, ho deixem aquí. La taula de diàleg n'hem anat parlant, però deixi'm que li repregunti sí. Només una vegada. No hi té confiança en aquesta reforma del Codi Penal? A veure, la reforma del Codi Penal és molt perillosa, segons com sigui. Uh-huh. El Pep Cruanyes, l'anterior vicepresident de l'Assemblea, que és jurista i que a més és historiador també i té molta perspectiva, ha publicat un article a l'Ara on diu que una de les coses que corren, que circulen, és que creïn un tipus de sedició sense violència perquè tingui una pena menor, mm-hmm. que això és perillosíssim. Això és reconèixer que manifestar-te o fer un referèndum és sedició, quan és evident que no ho és i que els tribunals internacionals ens estan donant la raó en què no ho és. Però és el que m'està dient és que darrere d'aquesta reforma hi ha una trampa. Podria haver-hi una trampa perillosa, perquè al final, només perquè aconsegueixis que surtin, pot acabar quedant una definició de sedició. O sigui, que pots acabar dient que sí, que manifestar-se és sedició. Mm-hmm. O organitzar un referèndum és sedició. Creu que és la voluntat del govern espanyol? Bueno, no sé si és la seva voluntat o que al final es poden acabar trobant entre el PP, bueno, que es poden acabar trobant en una situació... és perillós tot això. Molt bé. Ho deixem aquí, Elisenda, però aquestes últimes paraules les ha escoltat la Montserrat Nebrera i el Toni Aire, amb la qual cosa ara reprendré la tertúlia amb ells, parlant d'aquest perill que vostè li veu a la reforma. En tot cas, el que haurien de fer, si volen ser un estat modern, com altres estats del nostre entorn, el que haurien de fer amb l'article de sedició és treure'l del Codi Penal. Per vostè Espanya és com Turquia? Treure'l. Per vostè Espanya és com Turquia? Sí, va semblant. En moltes coses sí. Presos polítics... En aquests moments, bueno, Turquia té una part que està dintre d'Europa, no? Si Turquia és Europa, doncs Europa n'hi ha a l'estat espanyol i a Turquia. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquest 1 d'octubre. A vosaltres, bon dia. Gràcies, bon dia. És fruto d'una decisió col·legiada y que se tiene que hacer efectiva por parte de las comunidades autónomas. I ens trobem en un Consell Interterritorial que s'ha convertit més aviat en un circ. Solo ha tenido el apoyo de las comunidades del Partido Socialista, por lo tanto, jurídicamente no es válida. Ni abandono, ni em resigno, ni accepto aquesta destitució. I serà Europa qui jutjarà ara l'estat espanyol. Després de la inhabilitació del president Torra, no hi ha president. Nosotros no vamos a parar hasta destapar el inmenso agujero negro que han creado ustedes. Quan les institucions es converteixen en l'escenari d'estratègies partidistes, jo crec que no s'hi ha d'anar.